Benvinguts a Per amor a l'art. Este serà el nom oficial del programa perquè ens semblava que tractant-se d'entrevistes a personatges d'eixe calaix desastre que és la cultura, resumia bé allò que acostumen a tindre en comú tots els oficis del sector, el component de vocació i també el component de la precarietat o la inestabilitat. Avui ens acompanya Rafael Pla, director del circ Gran Fele. Rafa, gràcies per vindre. De res, moltes gràcies per invitar-me. A tu, la inclinació cap al món de l'espectacle et ve de família, vens d'una nissaga d'artistes, de part materna es dedicaven al teatre i ton pare, Rafael Pla Soler, era ventríloc, fundà la companyia Festival Gran Fele, que després vas continuar tu amb el teu germà, treballant sobretot com a pallassos. Però en quin moment decidixes transformar la companyia en un circ? M'han contat que té alguna cosa a veure la Expo de Sevilla de l'any 92 i també un viatge que vas fer per Europa. Jo no anava a fer teatre ni cap d'això, el meu era una altra cosa. El problema és que mon pare, quan jo tinc 16 anys, es demana que treballem en ell perquè hi ha un moment que es queda sense pallassos. El meu germà i jo, el meu germà té en aquest moment 14 anys, jo tinc 16, es comencen a treballar i el problema és que mon pare se mor quan jo tinc 20 anys. I ma mare no cobra viudetat ni de res d'això i vàrem tindre que ficar-nos a treballar i me'n vaig tindre que deixar la universitat i tot i me'n vaig tindre que dedicar a això. A mi mai m'ha agradat, o millor dit, mai m'ha agradat en aquest moment. I el problema és que poquet a poquet això te va fer un nuc, te va captant, te va deixant sense altres opcions i al final acabes fent teatre. A mi m'agrada molt fer de pallasso, molt. Però jo quan anava al circ així en Espanya, a mi no m'agradaven els circs que mirava, no? Jo veia un circ i és que això no m'interessa per a res. Vas conèixer una persona, em va indicar 3 o 4 o 5 circs europeus que me podrien interessar i la meva dona en aquest moment i jo van agafar el cotxe i se'n van anar per Europa buscant aquests circs. I van trobar-se els circs que a mi m'agradaven. Vaig poder fer aquest viatge perquè havíem guanyat uns diners en l'Expo de Sevilla, perquè vaig estar quasi un mes per ahir. En l'Expo de Sevilla varen veure espectacles que així no s'havien vist i jo m'encarregava de l'animació del pavelló de València, varen veure moltes coses de molts països, però sobretot aquesta gira per Europa que vaig estar en Suïssa, en el Quini, en el Monti, en el Roncalli en Alemanya, el Kron, acabant en França, en París, acabant altres més, el Cirque Plume, Arcaos, el Teatre Cíngaro Equestre. Una vegada he vist tots aquests circs, és quan jo torno a Espanya i dic, ara sí, y monta el meu circ. El circo me da la posibilidad de imaginar, de jugar a ser Dios, de crear. La magia, el conocimiento. El gigante que avanza, el hombrecillo que suspira. El más difícil todavía. Compartir los sueños con los amigos, estimular los 5 sentidos, usar algunos más. No aburrirse, arriesgarse, acercarse al círculo mágico. Soy Rafael Pla. Empieza el espectáculo. El teu circ té una concepció ben definida, és un circ sense animals, amb un fil argumental que dona coherència a la història, una posada en escena teatral, l'estètica del circ del 1900, que tu li dius el tabac anglès, no? Aquests colors foscos. Va costar introduir aquesta idea al principi? Encara estem introduint-la. N'hi ha molta gent que encara no sap el que fem. Jo no entenc el circ com el más difícil todavía. No, sinó la imaginació. O sigui, desbordem la imaginació, juguem a fer coses. Per què no puc jugar a ser Déu en un cercle redonet? I m'invente coses, m'invente que jo li dono la vida a una cosa que és un expulsador en rodes i una pila, no? Imaginem fer aquestes coses i fer acrobàcies damunt d'un cavall de pedal o controlar a un lleó de ferro que de sobte s'escapa d'una gàbia i intenta mossegar a un alambrista. Juguem a la imaginació i això és el que a mi m'agrada. Amb aquesta tradició familiar, de xicotet estaves molt en contacte amb el Teatre Escalante, que aleshores es deia el Patronato de la Juventud Obrera, i amb el Thalia, que era la Casa de los Obreros.
Què queda de la teua infància en els espectacles que fas? Tot, encara queda tot. De vegades jo miro cap enrere i veig que hem evolucionat molt poquet. Aquell teatre que jo anava tots els diumenges a veure, que la Sarsuela, i en Nadal el Belén del Patronato, que es deia, era un teatre de tisores, cartró i pegament. Es feia molt rudimentari. I a mi és el que més m'agrada, fer les coses de cartó i de cartó pedra, de linol de falla. És que és una cosa que... Artesanal, no? Sí, m'agrada molt. Per a que la gent es faça una idea, entre acròbates, ballarins, músics que toquen en directe, tècnics, quanta gent sol treballar en cada espectacle? Massa, molts. En l'últim espectacle que hem fet, en pista érem 10 artistes, 4 músics i 3 tècnics. Massa. És una barbaritat de gent. Però és que no puc fer-lo amb menys de gent. I, de fet, faig actos de contradicció i tot. Vull menys gent, vull més xicotet. I no, menys gent. El circ Gran Fele ha rodat per tot el món. Bé. De fet, la companyia ha treballat gent de molts països. Conta'ns un poquet on heu estat i quina importància tenen els viatges, perquè jo sé que alguns han arribat a inspirar espectacles, no? En el cas de Havana, quan vau estar en Havana es va Cuba. inspirar en Havana. De fet, quan van plegar a Havana, portaven un altre espectacle que anaven pensant ja per a fer-ho i tal, i en Havana vas tallar i vas començar a fer un altre. Estamos dando una vuelta por todo lo que es el casco viejo de La Habana, buscando imágenes que nos puedan inspirar para la hora de la creación del espectáculo que pretendemos hacer para las Navidades del 2010-2011. Els viatges, un dels motius per qual jo vaig ser funcionari. Durant 2 anys i mig va ser bombero en la ciutat de València. He sigut buzo, he sigut moltes coses, però una de les coses per les quals jo vaig deixar tot i em vaig dedicar al circ i a l'espectacle és per poder viatjar. Jo crec que el viatge està a l'aprenent i n'hi ha que fer-ho. On hem estat? En Finlàndia, en França, en Alemanya, en Portugal, en Mèxic, en Colòmbia, en Brasil, en Cuba. Hem estat a l'Argèlia, en el desert, el qual va ser una experiència molt estranya. Es va ploure en el desert. Ostres, tenien que ser molt roïns per a que ploguera en el desert, no? Es va ploure, encantador, tota la gent es va quedar mirant del cel i ningú es mirava a nosaltres, jo tampoc. En Brasil vàrem estar en un festival i ens vàrem donar de morros en tota una cultura que per a nosaltres era molt estranya, de la gent vivint en el carrer i la gent dormint allà on plegaven i tal, no? Coses que a nosaltres... I en Mèxic vàrem anar a un festival de les 3 cultures. Mira, una de les coses que més es va... baixaven indis, els tarumares són indis de Sierra Madre, i una vegada un indi es va aproximar a mi i em va dir Corima, Corima, Corima. I jo vaig ficar una mà a la butxaca i el va donar unes monedes, no? I el dia següent uns altres indis, Corima, Corima, Corima. Jo vaig a un mexicà i va dir què vol dir exactament Corima? I què vol dir? Dame algo... tal, no, lo que dicen es devuélveme algo de lo que me has quitado. Ostres. Per a ells els espanyols van arramblar con tot això, no? I llavors el que te demanen és que, bueno, ja que m'has robat com a espanyol, torna'm algo.
i també es van quedar així, no? Per això m'agrada viatjar, perquè és emocionant descobrir coses, és emocionant conèixer altres cultures, altres artistes. En l'Havana hem descobert una gent de l'Havana impressionant i meravellosa. Bé, artistes. Els funcionaris és una altra cosa. Tu eres una de les poques persones a Espanya que té un Premi Max de circ. També l'any 2008 vau guanyar el Premi Nacional de Circ del Ministeri de Cultura. Què va suposar això per a la companyia? Terrible. Espanya és un país d'enveja. És el país de l'enveja. I en el món del circ, en el món del teatre de circ i que totes les coses... Se hizo la luz. Espera, a ver. A ver. No. Has trencat la màgia. Se n'ha anat la llum i ha tornat. Sí. L'enveja és molt roïna, no? En Espanya, quan te donen un premi i estàs viu, caus malament de repente. No solament es varen donar el Premi Nacional de Circ, érem el primer no circ tradicional que rebria un premi així. Era el primer circ fora dels circuits dels circs tradicionals que havien acaparat el Ministeri i que l'han tornat a acaparar. El que ells denominaven, pequeñitos i alternativos, perquè és molt despreciatiu el component circ tradicional en Espanya. I la veritat va ser una sorpresa. No va suposar res, perquè en Espanya la cultura és una... En Espanya la cultura no està considerada. La cultura. El circ, imagina't. O sigui, si tenim la cultura... Si en arts escèniques tindríem la música, per ordre, la música, el teatre, la dansa, el circ, pues imagina't, no, el circ no va suposar res. De fet, n'hi ha moltíssima gent en Espanya que es dedica al teatre que no sap que tenim el Premi Nacional de Circ. És curiós això que comentes, perquè el circ implica dansa, implica teatre, implica música, és un conjunt de tot. Sí, però no té aquest component cult. Ara, l'ha tingut, Ara del teatre, de l'esnovisme del teatre. Ja. Es veu com una cosa popular per a xiquets. Sí, perquè, de fet, en Espanya, avui en dia, el circ, salvo algunes excepcions, és una cosa popular per a xiquets i malo, molt roïn. I, de fet, simplement n'hi ha que pegar una ullada en els circs tradicionals, que a mi em dona molta pena perquè n'hi ha artistes impressionants, però estàs mirant circs en una qualitat, en uns baremos artístics. En canvi, en les pel·lícules antigues de Chaplin veus el públic del circ i no hi havia en la xiquets, pel·lícula, quasi. el circo no n'hi ha xiquets. No n'hi ha xiquets. Molt curiós, això. Hi ha uno, no n'hi ha més. Però no vol dir que no m'agraden els xiquets en el circ, vol dir que és que ha canviat el format del circ, però antigament, estic parlant dels anys 60, era un espectacle que no tenia edat, podien ser xiquets, adults i tal. Per exemple, els pallassos tenien un component polític o social important, cosa que avui en Espanya han hagut pallassos condenats a mort després de la Guerra Civil Espanyola, en Madrid, els Popov i Tedi, pallassos que han tingut quisió d'Espanya, és a dir, pallassos que fent una actuació al calabozo, una altra cosa a la càrcel, una altra actuació que, per exemple, Ramper, que feia actuacions en els policies damunt de l'escenari i a meitat de fer l'actuació ja venien els policies i l'emportaven. Tu estrenes un espectacle amb una temàtica nova cada any, que és el que s'estrena a València en Nadals. Com és el treball la resta de l'any fins que arriben els següents Nadals? Preparar el de Nadal. No, fem gires. Normalment n'hi ha 2 espectacles a l'any. Uno de xicotet format i un altre d'ampli format. I el que fem és que anem de gires. Treballem en gires al mateix temps que estem muntant el de l'any que ve. Poquet a poquet, buscant idees, construint. N'hi ha, encara que no treballa en este moment amb nosaltres, però, per exemple, n'hi ha un titellaire que és Edu Borja, que fa coses, fa invents i fa titelles i fa coses per a nosaltres. Em sona. Sí. Sí, és a nosaltres. Però també tenim gent component la banda sonora, la música, n'hi ha gent que compon, que se dediquen a filmar constantment l'espectacle per a que acaben fent muntatges de cine. Tu també fas un espectacle de pallassos amb el teu germà? Sí, ese és el xicotet. En aquest moment es diu
Nosotros no creemos un espectacle des de cero, sinó que un espectacle dona un altre espectacle i un altre espectacle dona un altre espectacle. Són nous, sí, però tenen un procés d'evolució. Un exemple. L'any passat, no l'anterior, van fer un espectacle que es deia El Tren. Després van fer un espectacle que es deia Orient Express. Perquè es va quedar molt de material en els caixons després de fer El Tren. Llavors van fer, no una segona part, perquè les històries eren totalment distintes, però estava inspirat també en un altre tren, un tren mític, que era el de l'Orient Express. El Orient Express era un tren de lujo que realizaba el trayecto Londres-Estambul, un tren que iba de Occidente a Oriente y al revés, de Oriente a Occidente. Era un tren de lujo, grandes restaurantes, cafeterías, zonas de relax, y era usado por todos los ricachones del mundo para hacer sus viajes. Enguany hem fet un espectacle que es diu Saltimbanc, Lunàtics, però té un subtítol, Lunàtics, Cambalache de Cachivaches. L'any que ve s'estrenarà un espectacle, si no passa res, que es dirà Cachivaches, que és el desenvolupament d'aquest Cambalache de Cachivaches. Farem un espectacle que es dirà Cachivaches, que no té res que veure amb el d'enguany, però que a partir del d'enguany es fa ells. El Fele sempre havia tingut la seva carpa típica de circ. Sí, la tenim. Però des de fa uns anys esteu actuant en teatres tancats. El 21% d'IVA. A la Rambleta, no? El 21% d'IVA té la culpa. En Espanya tenim... El problema continua sent la cultura. És dir, no se li ocorri, sinó a un descelebrat animal, ficar un IVA cultural en Espanya d'un 21%. O sigui, això no s'ha triat, està com una carabassa. A lo millor és que és una carabassa i no ens hem enterat. És impossible mantenir un espectacle en un 21%. Jo no sé mantenir un espectacle en un 21% d'IVA. Entonces, lo que vam fer és tancar tot el que suponia un gast excessiu per a nosaltres i anar-se'n a un teatre. Un teatre que és meravellós, que és l'Espai Rambleta, on s'han acollit els braços oberts, fem un bon treball. No seria el que a mi m'agradaria dir, perquè no és redó, però és molt bé, està molt bé, ens hem adaptat a aquest tipus d'espectacle i fem un espectacle llevant-se damunt tota la gent que és montadors, desmuntadors, gent del bar, de l'oficina i tal, no? L'any passat, uns polítics en la boca ben ampla van dir hem baixat l'IVA del 21 al 10, que bonicos que som. Home, abans estaven el 8, amb la qual t'has quedat 2 punts per damunt, però quan era el 8 demanaven que sigui el 4, com a França. Amb la qual, si tu dius en la boca ben ampla que bonicos som, n'hi ha dubtes. Parlam de l'escola de circ, perquè jo sé que de quan en quan feu cursos per a tot aquell que li interessa aprendre les acrobàcies del circ. El circ té 2 peus, 3, els pallassos, les acrobàcies i els equilibris. I nosaltres intentem ensenyar a fer de tot un poquet. La gent que s'apunta és gent que vol treballar en el circ o simplement té curiositat? No, n'hi ha gent que vol treballar en el circ. N'hi ha gent que ha vingut a València a preparar-se per entrar a les escoles de circ. N'hi ha gent com un nord-americà de 66 anys que tots els anys ve al circ perquè ell de xicotet volia treballar en un circ i ara que està jubilat i pot, se'n ve a València. I n'hi ha xiquets que venen perquè n'hi ha xiquets... ara tinc que fer una explicació. N'hi ha xiquetes que venen. N'hi ha un xiquet que ve perquè l'han enganyat o ve a acompanyar a la seva germana perquè normalment els xiquets se'n van a futbol. Cosa que jo odie. En Espanya la cultura, com sigui mal, els xiquets diuen que fan futbol. Aleshores, l'any passat vam tindre 21 dones i un xiquet. L'anterior teníem 19 dones i 2 xiquets. I enguany no ho sé què tindrem. És un problema important, molt greu, perquè els homes es dediquen a fer futbol. Què n'hi ha pitjor que fer futbol? Ser pallasso i futbolista. També és responsabilitat dels pares, no? Sí, no, la responsabilitat dels pares sempre, home, està més clar que l'àvia, però anem a fer.
De tot el procés creatiu, des que escrius un guió per a l'espectacle fins que acaba la funció i el públic aplaudix i se fan fotos amb tu i tal, quina és la part que més t'agrada, allò que fa que valga la pena tot, i quina la que menys? Jugar. Jo tinc un escenari en xicotet i m'imagino l'espectacle i jugue en ninotets i en colorets i internes i en càmeres de fotos i jugue i m'inventi historietes. Y venga, dile a este, va a hacerle. Estamos aquí con la prueba de casting para muñeco de ventriloquía. El primer muñeco de ventriloquía que se ha presentado para el puesto es un croissant francés que tenemos aquí. Hola, ¿cómo estamos? ¿Es usted consciente de que es un trabajo duro, aunque bien remunerado? Oui, monsieur. Je suis très content de vous connaître. Por favor, cuéntenos un chiste. Je ne sais pas les chistes. ¿Y entonces qué ha venido a hacer aquí? Una oportunidad. ¿Es usted algo más que un croissant? No sé. Esto me está poniendo muy nervioso este señor, ¿eh? A ver. Si usted va a hacer alguna cosa más esta mañana. Yo les bailé. ¿Vas a bailar? Sí, dansé un vals. Muy bien, pues empiece. No puedo. A ver, ¿por qué no puede? Me falta una pata. Jugar. Els espectacles els monto jugant i parlant. Així falta una cerveseta, un plat d'olives i una de cacau. Parlar amb la gent. Tu què vols que fem avui? Doncs anem a fer això. I en acabant, el que menys m'agrada és la repetició. I el sí que és repetició, no ens enganyem. És a dir, un acròbat per a fer un número de trapezi pot passar 6 mesos, si ho fa bé, repetint, perquè si no es cau. Però és que en pallassos, repetir. Si s'agrada el cine, en la pel·lícula Tiempos modernos de Chaplin, les persones que no han vist la pel·lícula és una cega, una dona que és cega i que ven flores, no? I un vagabundo, que és Chaplin, un capdaire, que té que anar i ella ho té que confondre en un home ric. I per a poder-lo confondre té que entrar per un cotxe i és una història molt complicada. Perquè això és llums de la ciutat. Llums de la ciutat, sí, no és tiempos modernos, luces de ciutat. I ella le té que donar la flor d'una manera determinada. Ell volia que ella donara la flor d'una manera determinada. Van estar un any repetint aquest trosset i donar-li la flor d'una manera determinada. Un any. És repetició. A mi és el que menys m'agrada. El resultat és preciós. Este programa es diu Per amor a l'art. Jo t'he escoltat en alguna entrevista dir que la gent del teatre, de l'artisteo, entra a eixe món perquè és molt hippie i és molt bohèmia i li agrada ser creatiu, però després falta eixa part de treball i de fer números. Penses que és així? Ara és pitjor encara. Puc dir coses rares. Per descomptat. Jo em vaig ficar en això perquè venia de família. Mon pare era ventríloc, però mon pare se dedicava sobretot a la revista i al cabaret. Una qüestió, en aquell moment hi havia en València més de 12 cabarets. No queda cap. Cabarets en tot lo bo i tot lo roïn d'un cabaret. Espectacles impressionants, dones impressionants, homes impressionants, de tot, un poquet, una baralla. Mon pare era d'aquest món, ma mare era més de sarsuela i aquestes coses. Jo vinc del món de l'espectacle, però la gent que se ficava en el teatre es ficaven per a veure si podien ligar, perquè es dia que ui, les dones del món de l'espectacle, ui, aquestes dones eren pitjor que les altres. No, eren dones i homes igual, però la gent es fa les seues càvides, no? I la gent entra en el món de l'espectacle perquè creuen que entraven en el món de l'espectacle perquè es creia que era molt bohemi. Jo, que som molt pessimista, crec que de cada 10, aquesta és una barbaritat que vaig dir, però la dic, de millor de cada 10 persones que entraven en el món de l'espectacle, 2 entraven en motius de transmetre, de comunicar, els altres 8 entraven perquè era molt bonic i molt poètic, no? Però inclús la gent com jo, que van entrar per motius familiars i tal, quan això va canviar i van començar a entrar en l'IVA i en els ministeris i tal i qual, les bofetades que van rebre impressionants, tenint en compte que avui en dia en art dramàtic crec que guany han ficat producció. La gent no sap com produir un espectacle.
No tenen ni idea, no saben com fer números. Fer números, ni escriure una factura d'IVA, ni saben què IVA està essent o què factura estan essent. No ho saben. No saben com demanar un préstec per a fer una producció. Quantes vegades nosaltres ha vingut gent, mira, es que no sé dónde comprar un cartel, no sé dónde unas telas, ¿quién me podría hacer un cuadro? ¿Quién podría maquillar? ¿Quién podría...? Bé, això també passa, no cal anar-se al món de l'art. En escola no t'ensenyen a fer la declaració de la renda ni... Ja, però és que és el teu treball. Ja. És que el problema és que és el treball nostre de cada dia. Molt bé, Rafa. Doncs crec que ja passem de mitja hora. Però al final n'hi ha que vindre al circ. I només que, senyores i senyors, xiquets de totes les edats, vingueu al circ i veureu coses meravelloses. Bona nit. Gràcies per vindre, Rafa. Bon Nadal. Adéu.